En un principi, tenint en compte que pot ser una ferida neta com una ferida bruta, el primer que hem de fer, en qualsevol dels dos casos, tindríem que anar a l'aixeta i rentar-nos amb aigua i sabó. Un cop hem fet aquest pas, primer, hem de secar la zona amb una gasa seca a toques. A partir d'aquí, llavors, hem de desinfectar o bé amb povidona iodada o bé amb clorhexidina. Agafem unes gases estèrils, si tenim a casa, apliquem el desinfectant, fem a toques sobre la ferida, deixem assecar i seguidament posem un apòsit, deixem tapat. En 24 hores tindríem de repetir aquesta mateixa acció, de tal manera que és el moment de revisar la ferida, comprovar que en principi no estigui ni envermellida, no hi hagi un exudat, és a dir, que no dreni cap líquid, que ens faci sospitar d'infecció. Partim de la idea que són ferides senzilles i, per tant, al segon dia, si ja veiem que està bé, inclús la podrien deixar a l'aire. Precaucions en el moment o aspectes que hem de tenir en compte? Hi haurà un sagnat, evidentment, des de lleu, moderat, o si és molt abundant, en aquest cas sí que tindrien que acudir al servei d'atenció primària. Si és un sagnat lleu, comprovar que amb la mínima pressió ho controlem. Deixar a l'aire ja quan comprovem que ja no sagna, que no hi ha cap líquid que exudi i que no hi ha res que ens alerti que pugui haver-hi la infecció. Comprovar que estem vacunats, tenim la vacuna al dia del tètanus, i en cas que hi hagi complicacions, tindrà d'acudir al servei del centre d'atenció primària.